¿Está obert? Espera. Espera, que tengo aquí cuerda. Contarán coches. Que ya no sabía, ells la saben, nosaltres pujàvem, ja no sabia si anava a la carretera o tot. Manolo. Molt fàcil de llegir. Vam modificar algunes paraules que eren com molt tècniques i els vaig dir, hòstia, pot ser. I vam fer docents, Sí, una mica. Pots filmar? No es podrà desprendre. I si te la vols llegir? Però amb més fiscalitat, o sigui, més impostos, perquè es convertiran en sòl industrial. I afegeixo també que no ho cobrarem. Un exemple, no sé si us heu fixat allà dalt de Comiols, hi ha tot un camp de plaques que allò ja està abandonat, no està operatiu, però ja s'ha quedat la merda. I ningú no recollirà els nostres camps del futur. S'infravalora el territori i la seva gent. Es reforça un model energètic antic